Construir un metro que connecti tota Europa? La idea de connectar tota Europa en metro ha estat present a la Unió Europea des de fa anys. Però recentment el grup 21st Europe ha publicat una proposta seriosa. Un sistema de tren a alta velocitat que funcionaria com un gran sistema de metro i connectaria les grans ciutats europees. Parlem de la iniciativa Starline, que permetria reduir el trajecte entre Berlín i Helsinki, per exemple, que avui dia ocupa tot un dia, a només 5 hores. I és que a més les estacions connectarien amb el sistema urbà existent, és a dir, que diríem adeu a aterrar als afores de la ciutat i haver de pagar un transport extra perquè ens apropi al centre. A més, estarien dissenyades com a grans centres culturals, oferint des de restaurants, botigues i espais per a esdeveniments. I tot això des del mateix sistema. És a dir, per fi diríem adeu a la fragmentació del sistema ferroviari europeu. I podria competir perfectament amb el transport aeri. Però això per quan, et preguntaràs? Doncs bé, la idea seria poder començar a implementar-ho l'any 2040, permetent una gran reducció de les emissions amb un sistema més sostenible, més verd, més còmode, més barat i més ràpid. I és que a qui no li agradaria anar de centre a centre de dues ciutats sense límit d'equipatge i amb un seient molt més còmode i ampli. Com sempre, deixa la teva opinió als comentaris i no oblidis seguir-me per no perdre més contingut com aquest.